Soc Javier Lafuente, rector de la Universitat Autònoma de Barcelona. La ciència oberta, dintre de l'estratègia institucional de la Universitat Autònoma, és un element clau, perquè no hi ha ciència si la ciència no arriba al ciutadà, si no arriba a la societat. Per nosaltres la tenim integrada dintre de tots els elements bàsics de la nostra universitat. La Universitat Autònoma de Barcelona ha treballat des de fa molts anys per fomentar la ciència oberta. El primer element que vam fer va ser desenvolupar un repositori que permetia a tots els nostres investigadors col·locar de forma oberta els materials, tant dades com publicacions, que estàvem produint. I en els últims anys estem treballant sobretot en la part de fer formació per tot el personal de la universitat de lo que significa fer arribar la ciència a la societat. Aquest premi és un reconeixement al treball de molts anys, de moltes persones, per connectar el coneixement i la recerca amb la societat. És el motor de transformació d'aquí cap al futur. És el que permetrà fer arribar la recerca bàsica i aplicada a la societat i les necessitats de recerca i d'aplicacions de la societat cap a la universitat.